Aquesta és Carmen Broto, una prostituta de luxe de la Barcelona de la postguerra. La van trobar enterrada en un hort de Gràcia. El cadàver de Carmen Broto va ser trobat a un hort del carrer Legalitat, just tocant a l'Egre de Dalt. Va ser la Marilyn Monroe de la Barcelona dels anys 40, una rosa platí completament espectacular que exercia d'allò que se'n deia querida. Era una prostituta? No ben bé. Era una dona que acceptava ser mantinguda per els senyors rics de la ciutat. El seu assassinat va generar moltíssimes hipòtesis, com ara que només la volien robar per les seves joies, o bé que era una dona que sabia massa, o fins i tot que era una espia. També es va comentar en el seu temps que la van assassinar els maquis o els franquistes. Els assassins de Carmen Broto, la nostra flor del mal d'avui. Són les 2 de la matinada. El sereno escolta un tret i veu com un cotxe s'allunya carrer avall. Uns minuts més tard, troben el cotxe amb taques de sang al carrer Escorial, tal com recull l'informe de la Dirección General de Seguridad. Se encontraba un coche abandonado marca Ford, con abundantes manchas de sangre en el interior del mismo. Dins hi ha una massa de fusta, un guant i una bossa amb una foto d'una rosa espaterrant i una cartilla de racionament a nom de Carmen Broto. De professió, modista. La policia segueix el rastre dels pneumàtics i va a parar a un hort del carrer Legalitat. Allà troben una pala tacada de sang i la terra remoguda. A sota hi apareix el cos d'una noia rossa vestida amb un abric d'estracant amb una ferida enmig del cap però sense cap joia. Ni tan sols el gran braçalet que duia sempre el canell dret. La identificació va ser fàcil. Era la mateixa dona que havíem vist poc abans a la cartilla de racionament. Era Carmen Broto. Com si fos un joc, la policia ja tenia la primera fitxa, la de la víctima. El 1949, l'any de l'assassinat de la Broto, és clau per a la política contemporània. L'1 d'octubre, Mao Zedong proclama la República Popular Xinesa i instaura el comunisme. Justament 30 dies més tard, Alemanya queda dividida en dos, un estat capitalista i un comunista. Una divisió que queda claríssima a Berlín, on les tres parts controlades pels aliats passen a ser la República Federal i la controlada per Rússia, la República Democràtica. A Catalunya, el 17 de febrer, són afusellats quatre militants del SUC, que havien estat detinguts en relació amb el MAC. En la música triomfa Antonio Machín, el músic cubà que ja porta uns anys vivint a Espanya. Aquell any, el seu hit és Dos Gardenias. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir te quiero, te adoro, mi vida. Ponle toda tu atención, porque son tu corazón. I doña Concha Piquer deia que volia quedar-se a Tubera. A Tubera, verita, a Tubera, yo tengo que ser la luz de tu vida. A Tubera, verita, seré rosita y claver de noche y de día. Es tuya mi vida entera, por siempre me adveneré. També l'any 1949 es roda una de les joies de la història del cinema, El tercer hombre, protagonitzada per Joseph Cotten i Orson Welles. Recuerda lo que dijo no sé quién. En Italia, en 30 años de dominación de los Borgia no hubo más que terror, guerras, matanzas, pero surgieron Miguel Ángel, Leonardo da Vinci y el Renacimiento. En Suiza, por el contrario, tuvieron 500 años de amor, democracia y paz. ¿Y cuál fue el resultado? El reloj de Cuco. Hasta la vista, Holly. També és un bon any per a la literatura. George Orwell publica 1984, un llibre futurista que ja apuntava la idea de l'existència d'un gran germà que ho controla tot. I pel que fa als invents, la companyia RCA Victor
llença al mercat el que seria el principi d'un gran canvi musical, el disc de vinil de 45 revolucions. És el moment de conèixer els protagonistes d'aquesta història. Carmen Broto, una noia de poble que es va convertir en prostituta de luxe a Barcelona. Juan Martínez Pena, empresari del Tívoli. Carmen Broto era la seva acompanyant, la seva querida. Jesús Navarro Manau, amic i amant de la Carmen. També exercia la prostitució masculina. Jesús Navarro Gurrea, el pare de l'anterior, un antic lladre de caixes fortes que s'havia reconvertit en fabricant de panys. I a més Jaume Vinyes, un forner amant de la bona vida i mancat de diners. Amb ells comencem a explicar la trama de Carmen Broto. Carmen tenia 26 anys i havia nascut al petit poble de Guasso, al Pirineu d'Osca. De la seva vida, el poble se'n conserva aquesta foto. És el dia del final de la Guerra Civil, el dia de la victòria, l'1 d'abril del 1939. Carmen és la noia que apareix en primer terme, la que porta la bandera de la secció femenina de la Falange. Però el poble se li fa patir, tal com ens explica el director de cinema, Pedro Costa, que ha retratat la seva història. Ella està farta, és un poble molt petitet de Huesca, que són 200 habitants, no sé què, i ella és una tia que necessita un altre espai, ve a Barcelona. Ve a Barcelona i què fa a Barcelona? La prostitució més barata que hi ha. O sigui, a Barrio Chino, tal, pajilleres, fins que la detenen. La segona vegada que la detenen, ella se'n recorda que hi ha un tio del seu poble que és amb el primer noi amb el que ella va estar i que és policia i pregunta per ell. I llavors ell és el que l'aconsegueix treure i li diu, collons, però tu què fots aquí al carrer amb això? I llavors ja la situa en un prostíbul important de Barcelona. Carmen Broto tenia un físic completament espectacular que, a més, va enaltir en el moment en què es va tenyir els cabells d'arròs platí. Amb aquest look es deixava veure per als bars de moda de la Barcelona de l'època. Per exemple, aquest, el bar Alaska, just tocant al passeig de Sant Joan i també on estava a casa seva. Carmen Broto era una femme fatal en tota regla. De fet, alguns clients encara recorden les seves llargues cames mentre estava asseguda en un tamboret com aquest. Aquest canvi d'imatge va ser el pas previ per convertir-se en prostituta de luxe i després en querida. Però com eren les querides? Com vivien? Hem anat a buscar una persona que en sap molt de tot això. Era una querida, una mantinguda, per un senyor del privilegi dels burguesos catalans, amb diners, amb empreses familiars, sobretot amb diners, però sobretot amb classe. Tots els senyors tenien que tindre una amiga perquè era com tindre un bon cotxe, era la garantia de que aquest senyor tenia poderío i era important. I després perquè també crec que les senyores pròpies en aquella època, els capellans, eren com una institució a la burguesia catalana. Llavors aquests capellans aconsellaven a les senyores que no tinguessin cap tipus de problema, que no passava res, que ells podien fer una mica aquestes petites escapades, però això sí, els senyors no faltessin mai els dissabtes, els diumenges a casa, les festes nadalenques i aquestes coses, però allò de més era tolerant. Les querides eren tan acceptades que fins i tot es presumia d'elles públicament al Liceu. Hi ha una anècdota que a Barcelona, en el Liceu, els senyors anaven al palco amb la senyora. Llavors, l'escenari del Liceu estava tot il·luminat, perquè potser el teatre es feia més a la platea, que era on estaven les querides d'aquests senyors, i llavors aquesta senyora en el palco li va dir al marit: la nostra és més bonica que les altres. No eren prostitutes qualsevol. Gaudien de l'acceptació social. En qualsevol cas, la prostitució de mitjans del segle passat era molt diferent a l'actual. Les sancions eren fortes. Si, per exemple, una noia del carrer l'agafaven per segona vegada, estava fitxada per una primera vegada, la rapaven. O sigui que imagina't ara, o imaginis ara, amb les èpoques que estem, tot això que es veu pels carrers, aquestes senyores ja tindrien cadena perpètua o quasi presó per sempre, perquè allò era més seriós. Perquè les dones al carrer sempre han existit i han estat, però amb discreció. Però penso que sí que era més bonic tot allò que no pas ara aquest desenfreno que hi ha. Per saber més coses de Carmen Broto, ens hem de submergir a la seva vida, que trobem, en bona part, recollida al sumari del cas. Carmen Broto tenia un físic espectacular, rosso platí amb llargues cames. Molts la comparaven amb la Marilyn Monroe. Era la Marilyn de Barcelona, d'aquí el seu èxit entre els homes. I és que tothom qui era algú a Barcelona volia tenir-la a prop.
O potser era la inversa? És que era una tia impressionant, Carmen Broto. No ho he explicat, la Carmen Delirio, tota aquesta gent i tal, que era d'aquestes dones que a l'entrar a un lloc tothom es tombava i tothom se la quedava mirant. Una tia espectacular, d'un 75 així, rosa platino, amb un cos impressionant. Era una cosa tot arreu on t'entrava, fins al punt que el milionari aquest, el Muñoz Ramonet, la portava al Liceu. O sigui, vull dir que devia ser una dona important, guapa, perquè un tio que era el tio més poderós de Barcelona la portés al seu palco del Liceu. La Broto va tenir amants protectors molt poderosos, com ara Ramon Pané, que li va muntar un pis i li va estar passant una quantitat fixa de diners al mes durant un any i mig. Jo he sentit a parlar d'ella perquè en el carrer Ribau, que quasi tots els senyors adinerats de la Bona Nova, havien posat hasta uns senyors tota una finca per les seves querides. I tinc entès que en un d'aquests pisos del carrer Ribau, sembla que era entre Diputació i... no sé si era algú l'altre, bueno, allà sembla que aquesta senyora hi tenia un pis. D'aquesta senyora es va parlar que si s'havia juntat amb un homosexual, es havia parlat de que si semblava que estava amb coses de com fer d'espia, es havia parlat de moltes coses. De fet, ha sigut tot un misteri, ella es veu que no tenia família i no es va poder averiguar molt d'aquesta senyora. O Juan Martínez Penas, l'empresari del Teatre Tívoli, que l'utilitzava com a coartada per emmascarar la seva homosexualitat. Ella l'acompanyava a la llotja del Liceu i a la plaça de Toros Monumental. Però, sens dubte, el gran protector de Carmen Broto va ser Julio Muñoz Ramonet, financer i empresari tèxtil. Era tan poderós que la gent de l'època tenia clara la jerarquia. Era, en aquells moments, el gran aconseguidor. Es deia, después de Dios, los Muñoz. No sé dir per què, sembla que ho podien tot. Que Julio Muñoz explicaven que portava els negocis de la dona del cap de l'Estat, la senyora Carmen Polo de Franco. I llavors, vull dir, doncs tenia, com qui toca oli, els dits s'anunta, ell s'anuntava amb quantitat. Vivia de la millor manera, però vivia al carrer Montaner, amb una torre, on amics meus hi van estar a dinar, i allí es dinaven coberts d'or i amb carta. El menjar era la carta. Era un home prepotent, a més no poder. I això no és l'única ostentació que feia, tal com recorda el periodista Josep Martí Gómez a les pàgines de La Vanguardia. En torno a su figura se forjó una leyenda que él cuidó de potenciar. Se dijo, y es falso, que en alguna ocasión encendió sus cigarros habanos con billetes de 1000 pesetas. Se afirmó, y parece cierto, que cuando viajaba en avión compraba todas las plazas de primera para que nadie le molestase. Se contó, y siempre quedó lo interrogante sobre si era cierto, que al viajar en coche cama se llevaba sus propias sábanas de seda. Contaban, en fin, que se ufanaba de tener como chofer al que lo había sido también del rey Alfonso XIII. En plena postguerra, 45.000 persones treballaven a les fàbriques tèxtils de Julio Muñoz. Algunes de les propietats del senyor Muñoz eren el Palau Robert, els magatzems de l'Àguila de la plaça Universitat, cremats el 1981, o els magatzems de Signo. Era pràcticament l'amo de Barcelona i es feia acompanyar de Carmen Broto. Això no vol dir que eren amants? Hi ha qui apunta que en realitat mai van tenir relacions sexuals, com assegura l'escriptor Alberto Esperati al seu llibre El crimen de la calle legalidad. Per això li donaria llibertat perquè tingués altres relacions consentides, tal com ens explica el veterà periodista Josep Maria Cadena, que era un jovenet quan la Broto ja era molt coneguda. El que es deia és que sortia amb els seus amics, s'avorria molt, i després, quan aquests la deixaven a casa perquè fes la non-non, molt bona nena, vull dir, doncs, ai, adéu, vull dir, doncs, ai, quina son tinc, agafava i se sortia amb altres, amb una mica més caralles. Però, a part dels amants, Carmen tenia alguns grans amics, o això creia fins que la van trair. Es tractava de Jesús Navarro Manau, el seu amic i amant, i de qui diuen que era gigoló d'homes. Del cercle de la Broto també en formava part Jaime Viñas, que era amic de Jesús Navarro. Era un forner a qui li agradava dur una vida per sobre de les seves possibilitats i a qui justament li faltaven diners. Carmen Broto, la Marilyn de Barcelona que es relaciona amb gent poderosa de la ciutat, ha estat brutalment assassinada. Ho han fet els seus amics. Però per què? Ho han fet ells? O algú els ho ha encarregat? Sabia massa Carmen Broto? L'1
de gener de 1949, Carmen Brotó va estar sopant amb Juan Martínez Penas, l'empresari del Teatre Tívoli. L'amo del Tívoli deixa la seva querida a la porta de casa. Pocs minuts després, arriben els amics de la Brotó, Jaime Viñas i Jesús Navarro, per anar-se'n de copes. Puja al seu cotxe, però no sap que aquella serà l'última nit de la seva vida. Una mica abans d'arribar a l'Hospital Clínic, Jaime treu la massa i colpeja brutalment Carmen al cap diverses vegades. Després del primer cop, ella crida: «Jesús, què passa?» La situació dins el cotxe es va descontrolar fins al punt que van acabar xocant contra un arbre aquí, a la porta de l'Hospital Clínic, que avui és la Facultat de Medicina. Eren les 2 de la matinada. Malgrat Carmen Brotó estava greument ferida, va arribar a obrir la porta del cotxe, va caminar uns metres i va caure a la vorera. En aquell moment va aparèixer el vigilant nocturn de l'Hospital Clínic, que va oferir la seva ajuda a aquella pobra dona que estava estesa al terra. Llavors, Jesús Navarro i Jaume Viñas van dir que no. Van agafar Carmen, la van ficar dins el cotxe de nou i se la van portar a un hort que era propietat del pare de Jesús al carrer Legalitat. Un hort que serà determinant en aquesta història. Allà els espera amb una pala a la mà el pare de Jesús. Un antic lladre de caixes fortes que s'havia reciclat com a ferrer i fabricant de panys. Ja tenia excavat un gran forat. Allà enterren Carmen Brotó. La Marilyn de Barcelona és morta. Quan ja s'havia fet de dia, va passar per allà un noiet de 16 anys. Va veure tota gent al voltant d'un cotxe rodejat de policies. S'hi va apropar i va veure els vidres plens de sang i la massa amb la qual havia matat Carmen Brotó. El nen es deia Juan Mercè, i de les imatges que aquell dia van impactar la seva retina, en sortiria el llibre Si te dicen que caí. Però no serà l'única mort d'aquella nit. Una mica més tard, es troba un altre cadàver a prop del de la Carmen al carrer Indústria. És el del propi Jesús Navarro Gurrea, un dels seus assassins. Suïcidi o assassinat? A l'estómac hi té 60 grams de cianur potàssic que uns dies abans ell mateix havia comprat. I així ho recull l'informe del forense que consta al sumari. Este laboratorio debe informar que la sustancia remitida era cianuro potásico. Si aquesta mort era estranya, no ho seria menys la de l'altre amic de Carmen Brotó, Jaime Viñas. Ja portem 2 morts en aquesta història, però la cosa no acaba aquí. Poc després va aparèixer el tercer cadàver, el de l'autor del crim, Jaume Viñas. El van trobar en una habitació de l'hotel principal del carrer Junta de Comerç. El van trobar amb aquesta enigmàtica nota al seu costat que deia així: «Soc innocent, no es culpi a ningú de la meva mort. La vida és un somni». 2 dels 3 assassins de la Brotó són morts amb cianur. Es van suïcidar o els van suïcidar? No se sap, hi ha teories diverses. El tercer participant en l'assassinat, Jesús Navarro Manau, va ser detingut quan intentava escapar amb vaixell a Mallorca. Com que va ser l'únic supervivent, va ser l'únic a qui van jutjar. El van condemnar a mort, però el van indultar i canviar la pena per 30 anys de presó. Fins aquí els fets, però encara queda la pregunta més important. Per què van matar Carmen Brotó? La llegenda de Carmen Brotó és àmplia. Que si era una espia dels polítics, una traficant de drogues, una dona que sabia massa dels milionaris de la ciutat... Però, quina és la veritat? La policia va arribar a la conclusió que el motiu del crim era el robatori de les joies de la noia. Unes joies que estaven valorades en poc més de 50.000 pessetes,
Els assassins, en canvi, no li van robar l'abric d'estragant que portaven al moment de la mort, que valia més que totes les joies que portava. Una tesi que comparteix plenament Josep Maria Cadena. Jo crec que Carmen Brotó és una circumstància, un assassinat per interessos econòmics de sobre una noia que havia volgut superar les dificultats de la postguerra. Era una noia de baixa extracció, vull dir, doncs, que no tenia els estudis ni la preparació necessària per defensar-se d'una altra manera, que ella entenia que l'utilització del seu cos, que sembla que era espectacular, no? Vull dir, doncs, mai la vaig veure directament, no? Vull dir, la vaig veure en fotografia, doncs, vull dir, li permetria aconseguir una bona situació econòmica. Jo crec que va ser senzillament, vull dir, doncs, un assassinat per codícia, per afany de quedar-se amb unes joies, com les, vull dir, doncs, determinats ocells es deixen emportar, vull dir, doncs, per com estan brillant un vidre, no? Bé, doncs aquí es van deixar emportar per uns quants, vull dir, doncs, grams d'hort, vull dir, i unes pedres. Però aleshores, si tot és tan simple, com és possible que l'únic supervivent dels criminals, Jesús Navarro, que va ser condemnat a mort, fos indultat per Franco? Una cosa que també aixeca sospites. Una de les persones que més sap del cas de Carmen Brotó és el director de cinema Pedro Costa, que va dirigir un dels capítols de la sèrie La huella del crimen i es va haver de documentar molt. Per quin motiu la van assassinar? Carmen Brotó va ser assassinada pels uns poderosos que van enviar amb aquests nois, amb el Navarro i amb l'altre, el Viñas, i amb el seu pare, els van obligar a fer el crimen. Llavors ella, en un moment determinat, es va pensar que era molt poderosa, molt forta, i els va fer por, i llavors la van matar. La van matar amb la connivència de la policia. Una de les coses que més sorprèn és que un dels assassins era el seu amant, Jesús Navarro. Jesús Navarro Manau l'havia conegut ell amb una... un dia pues, a casa seva i tal, i era el seu amant. Era el tio amb el que pues, feia l'amor, estava amb ell, li agradava, era un noi jove, un tipus també d'aquella època, igual que ella. Ell anava amb homes. Ella també, però vull dir, ell era amant d'un dels directius del Barça d'aquells moments. Era un tio que es movia amb marquesos i amb gent d'aquest tipus. El cotxe amb el que la van recollir aquella nit li havia llogat un marquès d'aquí, que era l'amant del Jesús Navarro, que curiosament, que jo el vaig conèixer, acceptava el crimen tot menys que fos maricón. Tu creus que els assassins es van suïcidar? El Viñas aquest, d'on treu unes pastilles de cianuro, i a més, i un home com l'anarquista aquest, perquè d'on treuen el cianuro dos persones al mateix temps que han estat barrejades en un acte? Hi ha algú que els ha fotut el cianuro a la boca, no? Hi havia gent amb poder darrere de l'assassinat? On es veu la força, llavors, que hi havia darrere, algú poderós darrere d'aquest? L'amnistia, l'indult que li donen, amb ell el condenen a mort, després li rebaixen la pena, el Franco li commuta per 30 anys, i als 10 anys, de més als 10 anys, hi ha un indult personal que surt al carrer, i surt al carrer amb una bona feina. Què es destaca del cas de Carmen Brotó? És probablement el cas més emblemàtic, més significatiu de la història negra de Barcelona, sobretot de la segona meitat del segle, tot el segle, perquè resumeix molt bé els conflictes que en aquells moments hi havia a la societat, no? És a dir, està tot, el gran poder que tenien els rics, que fins i tot la fan matar, i lo malament que ho passaven als pobres, lo malament que ho passava la gent, a l'essència aquest meteòric d'algú que arriba del poble, res, amb una mal de bany i una al darrere, i en molt poc temps es converteix en la tia més poderosa de la ciutat, però acaben amb ella, és que és cine negre quasi com el dels americans, no? En una forma que allò sembla Chicago, entens? Quan parles dels anys 20 a Chicago, el que podia ser Barcelona. I la forma de la mort d'ella és una forma de... que veus que hi ha una màfia de poder aquí total, que hi havia, no? Hi ha més tesis sobre la seva mort. El periodista que va seguir la informació del crim, Juan Felipe Vila San Juan, Pipe, no es creia la versió policial. Per ell, el mòbil del crim era un cas de gelosia entre homosexuals. I és que un dels assassins, Jesús Navarro, fill, tot i ser amic i amant de la Brotó, seria gigolo d'homes importants de Barcelona. Un extrem que el propi Navarro, l'únic viu dels assassins, negava 30 anys més tard en una entrevista a Interviú.
El crim de Carmen Broto ha quedat tan obert que han fet córrer rius de tinta. L'any 83, el periodista argentí Alberto Esperati va publicar un llibre on apostava per un complot entre màfies que es dedicaven a negocis il·legals i els quals la Broto hauria intentat extorquir. També s'ha publicat que aconseguia menors per al bisbe de Barcelona, que era confident de la policia i que havia denunciat el maquis. El 2005, els periodistes Manuel Trallero i Josep Guixà van arribar a la conclusió que el que volien els assassins era robar la caixa forta de l'amo del Tívoli, Martínez Penes, que vivia al costat de l'Hospital Clínic, que és l'últim lloc on es va veure viva la Broto. Segons ells, l'haurien volgut usar com a clau per entrar a casa del ric. Carmen s'hi hauria resistit i per això l'haurien matat. Però hi ha més llibres sobre el crim. El més curiós és que cadascun d'ells defensa una tesi diferent fins al punt que ha provocat un enfrontament entre els seus autors, cosa que ha fet que no vulguin donar la seva opinió per aquest programa, tot i que ja han passat 61 anys dels fets. I l'únic assassí viu, què en pensa? 30 anys després del crim, va parlar per la revista Interviú. Jesús Navarro, fill, assegura que el seu pare republicà va planejar carregar-se la Broto perquè era confident del règim i delatava els maquis. Mi padre me aseguró que aquella mujer era confidente y que en aquellos momentos estaba en juego su propia vida. I que li va encarregar la feina a ell perquè eren amics. Yo soy el único que puede sacarla de casa a altas horas de la noche. Però si li fem cas i la mort l'encarreguen els republicans, per quin motiu Franco indulta el seu assassí? És plausible que Carmen Broto fos assassinada pels seus amics, els poderosos del règim? La van assassinar perquè sabia massa? És clar que devia haver sentit coses, no? És a dir, però molta gent d'aquell moment que, amb les qual parlava el senyor Muñoz, parlaven, vull dir, doncs, els empresaris, parlaven, vull dir, doncs, la gent que estaven en diferents negocis, davant d'ella parlaven en tranquil·litat, perquè tots pertanyien al mateix sistema i entre ells es protegien. L'assassinat de Carmen Broto va disparar l'imaginació popular, fins al punt de convertir-la en una llegenda urbana, perquè implicava les classes altes de la societat i fins i tot a l'escala més alta del franquisme. Però res de tot això es va poder arribar a demostrar. Qui la va matar, en realitat? L'únic que se sap és que van ser tres lladres vulgars i comuns. Tota la resta encara està per demostrar i, de fet, no se sabrà mai.